Seguidament serà un poema de Lluís Llach. Tossudament alçats. Som aquí, tossudament alçats, proclamant el nom, el temps i el lloc que ens dol i ens pertany. Si vols, amb els punys ben oberts, si cal, amb els punys ben tancats, per mort que el somni que tenim junts es faci possible. De vell nou i deslliurats d'enyors, gent d'allà i d'aquí, ens donem el dret d'escriure el futur, sabent que aquest vell país potser encara és el camí que ens faci anar més lluny i ens acosti fins l'art de viure. Coneixent les pedres, el camí no és només un somni, també és mesura de la llibertat, l'anhel que neix en cadascú, l'afany de somiar un nou futur que es fa de tots si ens donem la mà per un món possible. Una llum, una llum, una llum ens crema els ulls, el desig d'un nou món des de les nostres arrels. Una llum, una llum, una llum que ens omple els ulls. Fermament som aquí per conviure a l'univers. Som aquí i no ens du cap enyor. Som aquí tossudament alçats. Som aquí.